I comencem el poliesportiu, primer de tot, donant la benvinguda al nostre company, en Ferran Vinaixa. Ferran, molt bona nit. Bona nit i bon any. Bona nit i bon any. Ha començat bé de moment? De moment, per l'esport badaloní, sí, bastant bé, no ens podem queixar. Molt bé. Comencem parlant de waterpolo, no? Sí, el waterpolo, que tornava a la natació, no només a la competició aquest cap de setmana, sinó també a la piscina del centre. Recordeu que han estat fent obres durant el mes de desembre, no hi entrenaven ni hi jugaven, alguns partits que s'han aplaçat, ara en parlarem, però van tornar amb bon peu, amb victòria 11-8 davant del Banyoles, un rival directe. Ara és un moment important de la temporada perquè l'equip afronta els partits que li han d'assegurar la següent fase, la que dona ascens a poder ascendir, cosa que es van quedar mig camí la temporada passada, i aquesta victòria contra el Banyoles era molt important, va estar molt ajustat el partit, però al final els de Badalona van guanyar 11-8. La setmana, però, es presenta carregada, ja que tenen 2 partits més aquesta mateixa setmana. Dijous recuperen el derbi aplaçat contra el Sant Adrià, derbi que jugarà a Badalona, i el dissabte, ja sense gaire descans, 2 o 3 dies després, ja tenen un partit contra l'Olot i a domicili. Per tant, una setmana carregada, important de cara als resultats. De moment, un 11-8 amb el Banyoles fa començar bé els de Jordi Capellera de cara a aquest objectiu. Un rival, la veritat, que bastant directe. Aquí és on ens jugàvem el 50% de la promoció per poder jugar a la lligueta de dalt. I, bueno, comptant que veníem de les vacances a nou i no hem pogut entrenar a la piscina tancada el mes de desembre. Se'ns ha fet difícil, bueno, ho hem assumit bé, hem tirat cap endavant, ha sigut un partit del primer quart bastant igualat, hem baixat al segon quart, després ja hem començat a remuntar. Bueno, vulguis o no, després de no haver entrenat en piscina nostra, aquí a casa, primer partit de l'any, la veritat que ha sigut un bon resultat. Sabíem que el partit d'avui era un partit complicat, el Banyoles el teníem un punt per sobre, i era un rival molt directe per poder ascendir per arribar al playoff d'ascens, que és bàsicament l'objectiu de tota la temporada. Si aconseguim això, tindrem una motivació important de cara als últims 10 partits, és poder pujar de categoria. Vam començar malament la Lliga, perdent partits que no es podien perdre, i aquest era un partit a casa que s'havia de guanyar sí o sí. Hem tornat a jugar molt bé, com el dia del Vallirana, ens surten els homes de més, ens surten les contres, que és el que volíem des del principi de la temporada, no fem faltes estúpides, va sortint tot més o menys bé. A més, aquesta setmana, una setmana complicada, perquè el dijous tenim el partit pendent de Sant Adrià, jugarà el derbi aquest dijous mateix, i el dissabte juguem a Olot. Són partits claus que si guanyem els dos ja pràcticament ens afiancem en una tercera posició bàsica per poder accedir a aquest playoff d'ascens. Els que també van jugar el primer partit d'aquest 2015 van ser el Club Tenis Taula Badalona. En aquest cas no podem parlar de victòria, sinó de la derrota 2-4 davant del Torelló. Val a dir que teníem baixes importants, Pau Nolis i Joan Redon no van poder estar en aquest partit. La tripleta que va presentar els badalonins va ser la formada per Carrion, Serra i Bocanegra. Tant Carrion com Serra van aconseguir un punt cadascú, però no va poder ser, les baixes es van fer notar. Segueixen en zona de descens els badalonins, tot i que encara queda molta lliga, encara queda molta esperança. I ara canviem, ens n'anem a parlar de futbol sala. Ara sí, parlem de victòria, Ferran, i a més de victòria contundent. Victòria contundent que serveix a l'Iris Badalona per sortir de la zona baixa de la taula per 9-3 davant del Sant Vicentí. Un partit força còmode, es presentava complicat, però ja van començar amb un parcial de 3-0. Es van deixar agafar una mica en el marcador, arribant al 3-2, però a partir d'aquí sí que un parcial de 5-0 dels badalonins, que va posar el 8-2 en el marcador, van acabar amb aquest 9-3. Comença bé la temporada, aquest equip té molt a donar, no l'ha acompanyat els resultats a la primera volta del campionat, però sí que esperen que a la segona volta els resultats i el joc que practiquen els posi al seu lloc. Està sent una lliga complicada perquè la dinàmica de partits, tenim molts de parons, moltes suspensions, ara venim de l'aturada de Nadal i recuperar una miqueta el ritme ha sigut complicat. L'equip ha complert i hem aconseguit l'objectiu, que era sumar els 3 punts. Sabíem que era un partit important avui perquè ells estaven en descens amb nosaltres i era un partit que estàvem a la part, a la classificació, però nosaltres tenim molt millor equip, el que ja ho sabíem, però portem bastant de temps entrenant molt bé, però no ho reflectíem amb els resultats, perquè quasi tots els partits els hem perdut d'un gol i estem allà lluitant i tal, però estem entrenant bé, ara hem recuperat tots els jugadors i anirem cap a dalt segur a la segona volta. I acomiadarem el poliesportiu d'avui amb un acte que va tancar el 2014, una regata de caiac amb el títol Barcelona Padel Race, una regata entre, com diu el nom,
començava a Barcelona, però que tenia el seu fi a Badalona, que feia la volta al Bétolo i acabava al port de Badalona, que la va guanyar l'Albert Coromines, que és el campió del món de quadratló, un regatista que entrena molt a Badalona, va guanyar aquesta regata al poder superar en els últims instants en Jordi Borràs, que es va equivocar de recorregut i això el va condemnar. Veiem aquest clip musical que fa una mica el resum del que va ser aquesta regata de finals d'any. Ja ha sortit marcant, anava primer, anava a poder fer 2,5 quilòmetres davant, marcant el ritme, la veritat que molt fort, i llavors m'he ficat jo davant a marcar una mica el ritme de competició i anava molt còmode. Ell anava darrere meu seguint una mica l'estela. Hi ha hagut un moment que s'ha desviat a l'esquerra, i jo me l'he quedat mirant, dic, ostres, m'estic equivocant jo, s'està equivocant ell, jo sabia que havien de passar a Badalona, al port, girar allà a Bétolo i tornar a venir. Per tant, he vist que ha entrat directe a port i s'ha equivocat. Imatges espectaculars, per acabar l'any. Espectacular. I a més, al mar. Estem parlant de festes de Nadal. I agrair-li a en Dani Julián, que és el que ens va cedir aquestes imatges, l'organitzador, aquest Barcelona Kayak, aquest club, perdona, Toni, que es diu Barcelona Kayak, però que té seu aquí a Badalona, per tant, algú de casa. Déu-n'hi-do, espectacular. Nosaltres ara anem a fer una ullada a l'agenda que ens prepara què ens ha de venir aquest cap de setmana al voltant de l'esport de la nostra ciutat. Ja ho hem anat comentant fins ara, tant amb l'Albert com amb en Ramon. Anem a veure les dates, les imatges, són aquestes, en bàsquet, el Fiat Joventut, que rebrà dissabte a les 8 del vespre el bàsquet Sevilla. Recordem que si la penya guanya serà matemàticament cap de sèrie per la Copa del Rei, i també aquest Elx-Badalona diumenge a les 12 al Badalona, que visita el camp del Cué. I ara en parlarem perquè en futbol americà ja veiem que entra dintre l'agenda Dracs Pioners diumenge a 2:15. Aquest és, Ferran, el primer partit de Lliga i ja comencem amb un Dracs Pioners. Ja. Quin bon primer partit de Lliga. Comencen els Dracs a competir, Toni, amb aquest clàssic del futbol americà estatal, amb aquests Dracs Pioners. Esperem que tot segueixi com la temporada passada i a defensar títol per part dels Dracs. Molt bé, doncs, Ferran, que vagi molt bé. Bona nit. Molt bona nit. Nosaltres acomiadem el programa de l'esport avui, no sense abans recordar i tornar a fer, tal com ha dit en Ramon, una forta abraçada a tota la família de Lloreda i a tota la família de l'esport de la nostra ciutat. Nosaltres ens trobem, això sí, dilluns vinent. Fins llavors, molt bona setmana a tothom.